Bon dia, xiques. M'agradaria saber els vostres noms. D'acord? Jo sóc Olivia. Tu com et dius? Soc Marta. Bé, és un començament. I tu? Jo soc Lucía i tinc 17 anys. Molt bé. Clara. Molt bé. Totes sabem que esteu ací per alguna raó i voldria saber quina és. Qui vol començar? Lucía, pots començar tu, per favor? Bueno, fa un temps, més o menys 2 anys, el meu nòvio va dir-me que estava massa prima i em va deixar. Ahir va ser quan va començar el meu problema. A partir d'aquell moment vaig començar a menjar i a menjar, però es me'n va anar de les mans. I vaig continuar menjant i menjant. 2 o 3 mesos després vaig poder una altra vegada. Quasi no em va reconèixer. Em hem engreixat quasi 15 quilos des de l'última vegada que el vaig veure. Va dir-me que tot havia sigut una excusa per deixar-me, que ja no em volia. Això va fer que el meu problema fos pitjor. El meu problema fos pitjor i es començarà a menjar i menjar més. Doncs, per això estàs ací. Bueno, per a mi això no és un problema, perquè a mi m'agrada molt menjar. A ella no. Marta. I, Lucía, com penses solucionar el teu problema? No sé la veritat. La meva família ha intentat de tot, però sempre acaba menjant. Tens que tindre un poc més de força de voluntat. Tot està en el teu cap, i si penses que pots, podràs. Moltes gràcies per els teus ànims, els valoro moltíssim. Doncs crec que se nos ha passat l'hora. Demà ens vegem. Fins demà. Adeu. Adeu. Your cheeks. Do you ever get that feel that you can't shift, the tide that sticks around like summits in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee. Bon dia, xiques. A veure, Clara, m'agradaria saber per què estàs ací. Per res. Estàs segura? Tu t'has vist a l'espill?
Sí. I què has vist? Jo mai vaig ser una persona que menjara molt fins que un dia... vaig tindre una germana que es deia Àngela i era la persona que més volia en el món. Estàvem a la seva habitació parlant i jugant quan es va tombar les meues cames. Jo li deia que es llevara, però ja no respirava. Em vaig quedar quieta, sense poder fer res. Estava parada amb ella en les meues cames i ara pense que poguera haver fet alguna cosa, però a soles em vaig quedar allí, plorant. I després? després Sí, després vaig estar un temps sense parar de plorar i vaig deixar de menjar i vaig perdre molt de pes. I vaig començar a obsessionar-me amb ell. vaig començar a fer molt d'exercici per a fer-me més prima. Em pesava tots els dies i, com he dit abans, no parava de plorar en qualsevol lloc. També, cada moment que podia, veia si els meus braços havien engreixat i vaig començar a odiar-me. Vaig fer alguna del que, m'arrepenteix. Vaig tractar de... Ja no fa falta que ho diguis. Ho sento. I què penses fer? Estic tratant de oblidar-me de tot el que està passant, però és impossible. Res és impossible. Bueno, després d'aquesta història estem totes un poquet... Crec que és millor si se n'anem. Res és impossible. Has de menjar. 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 Hey! Hola, com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé. Vale. Avui te toca a ti, ho saps, no? Ja, ho sé. Tu tranquil·la. Bon dia! Hola. Què tal? Bé, gràcies. M'alegré. Vinga, passa. Gràcies. Hola. Hola. Estàs bé? No. Bon dia, xiques. Anem a continuar, però on ho vam deixar l'altre dia. Marta, te toca a tu. Quin és el teu problema? Jo no hauria estar així. El meu metge està boig i jo no tinc cap problema com aquestes dos. Almenys nosaltres no som les mentiders, totes sabem per què estàs així. Sí, tinc un problema, però no tinc el per què de contar-vos la meva vida. Marta, si el teu metge t'ha dit que vingues, serà per alguna raó. Pots estar tranquil·la. Només volem ajudar-te. Bueno, pues tot va començar farà uns 10 mesos.
Vaig conèixer aquest xic en un banc al mig del carrer. Estava cansada i vaig decidir parar-hi. Ell estava assentat en aquell banc. Em va mirar i començarem a parlar. Ens va caure bé i compartirem telèfons. Als pocs mesos vam començar a eixir. Ell es portava molt bé amb mi, fins que un dia, de colpa sovint, va començar a revisar els missatges i controlava quina roba em ficava i en què quedava, fins al punt de que no podia quedar sense que fora en ell. Un dia em va donar una galtà, la primera de moltes. Ahir va ser quan va començar a amenaçar-me i a pegar-me. I fins ara? Déu meu, i per què no el deixes? Exacte, no té dret a fer-te el que t'està fent, planta-li cara. I què penseu, que no ho he intentat? 1000 voltes, però sempre acaben lesions. Diu que fa tot això perquè em vol, però tu no fas mal a la persona que vols. Tens tota la raó, Marta. Sent moltíssim el que t'està passant i en la meva opinió deuries denunciar-ho. Per supost. No sé, tinc por. Pensa-t'ho. Bé, xiques, avui terminem així. Gràcies per vindre. Fins demà. Adéu. Hola. Molt bé, xiques. Pareix que heu millorat molt. Marta, tu què te passa? No puc més. Cada volta és pitjor i pitjor i tot això em supera. I know you got the best intentions, just trying to find the right words to say. I promise I've already learned my lesson, but right now I wanna be not okay. I'm so tired sitting here waiting. If I hear one more, just be patient. It's always gonna stay the same. So let me just give up. So let me just let go. If this isn't good for me, well, I don't wanna know. Let me just stop trying. M'alegra que no s'haguem distanciat després de tot. Sí, jo també. Després del de Marta tot va ser diferent. Sí. Tot és més trist des d'aquest punt de vista. Però, bueno, el temps passa i... Sí, que bé que siguem.